L'any 1960, l'Alguer viu en la dicotomia del creixement i la conservació. La construcció de noves infraestructures afavoreix l'economia, però els algueresos veuen com el seu paisatge i les seves formes de vida corren perill. Tenia una bandera i una barrita, passejant el portal assai trist. De cop se n'ha tret una guitarra i a baixa veu m'ha cantat així. Salvem l'Alguer, els algueresos, fem una casa d'àrea de mar. Salvem l'Alguer, salvem les torres, salvem la vida de la ciutat. I salvem l'Alguer, i salvem la història, i salvem la vida dels nostres fills.